Bon dia a tothom. Benvinguts a aquesta jornada sobre l'organització territorial dels governs locals. Aquesta jornada forma part d'un cicle de jornades que ha anat fent la Diputació de Barcelona i en aquest cas concret és una jornada que es fa amb la col·laboració i amb, en fi, amb una iniciativa de la Societat Catalana de Geografia. Suposo que molts de vostès saben la gran relació que hi ha entre el geògraf que dibuixa línies, es preocupa pels continents i després una altra sèrie de persones, també el geògraf, quan hi ha molts altres, que estan a vegades preocupats no tant pels continents sinó també pels continguts i pel programa de funcions i pel programa de competències i naturalment a partir que hi ha unes regulacions i que a vegades doncs, hi ha tota una sèrie de disposicions, sigui de l'Estat, sigui dels governs autonòmics, etc., que prenen disposicions o que intenten regular alguns temes relacionats amb aquesta qüestió de competències, com tenim ara, vull dir, una llei en marc estatal, una altra que s'està elaborant a nivell del Parlament de Catalunya, doncs és lògic que sorgeixin allò, preguntes, interrogacions i que geògrafs i en aquest cas gent del món de la jurisprudència, gent del món de les lleis, doncs hi pugui haver un acord per fer unes jornades en què es vegin les inquietuds dels dos sectors sobre un tema que és bastant important. No cal dir, vull dir, la majoria de persones ja ho coneixen, que els geògrafs aquest és un tema que han treballat des de fa quantitat d'anys o de segles, per no anar a l'època antiga, allò dels segles XVIII, vull dir, tot el problema de fronteres, que encara reprodueix d'una forma molt important en alguns geògrafs, doncs no sé, el Mackinder, Tom Marton, en temps de la Primera Guerra Mundial o la Segona, amb tot el tema dels traçats de fronteres i que té continuïtat fins als nostres dies. I a nivell de Catalunya no diguem el paper doncs, de la geografia, doncs, també per no remuntar molt enllà només el cas d'en Pau Vila, doncs que en Pau Vila sempre va tenir en compte no només vull dir, el fet del geògraf, la línia, la frontera, la demarcació, l'extensió, els habitants, sinó que també sempre va necessitar la col·laboració d'algunes persones del món de lleis, a la comissió, doncs, a la ponència de la Divisió Territorial de Catalunya. No ens oblidem que hi havia gent del món de les lleis, com és el cas d'en Ferran Valls i Taverner, o l'Antoni Bergós, o el mateix Rovira i Virgili, que és un home que havia estudiat la carrera de dret. Per tant, pensem que aquesta jornada pot ser profitosa per anar continuant aquesta col·laboració que hem tingut per una vegada en el món de les lleis, amb molts actes de la Societat Catalana de Geografia, també han estat invitats gent del món jurídic per explicar doncs, aquests temes de com veuen aquestes divisions o aquestes noves organitzacions territorials des del seu punt de vista, però també vull dir l'interès de saber el que pensen uns i els altres sobre aquestes qüestions en els diferents graons, en els diferents nivells de l'administració local. Res més, donar la benvinguda, espero que aquesta jornada sigui profitosa, en nom, per tant, de la Societat Catalana de Geografia, com a filial que som de l'Institut, també indirectament de l'Institut, passo la paraula al senyor Xavier Forcadell, que és el coordinador general de la Diputació de Barcelona. Bé, moltes gràcies, bon dia, president, professor Oliveres, alcaldes, ponents, companys i companyes, amics i amigues, tots. Sé que és molt d'hora, com deia aquell, si ens llevem ben d'hora, doncs segur que la jornada anirà bé, per tant, comencem molt d'hora. I jo crec que no els hi sorprendrà si els hi trasllado que per la Diputació de Barcelona i pel conjunt doncs, de companys que organitzem aquest tipus de jornades és un motiu avui de satisfacció, o és un motiu de satisfacció en comprovar doncs, una vegada més que les qüestions d'ordre jurídic interrelacionades amb altres disciplines, amb altres estudis, doncs, tenen un ampli suport en la mesura que quan programem aquest tipus de cursos doncs, l'èxit dels mateixos és manifest. La convocatòria d'avui, molta més gent de la que en aquesta hora doncs, ens està acompanyant per aquesta raó d'estar-hi doncs, a primera hora del matí, però que al llarg del dia doncs, ens anirà acompanyant, jo crec que així ho manifesta. El professor Olivera se referia. Aquesta és la quarta jornada d'un cicle que des de la Diputació de Barcelona hem iniciat quilòmetre zero.
quilòmetre zero en el sentit, quan el vàrem plantejar passat l'estiu, quan iniciàvem aquest cicle, doncs que estàvem al davant de dos projectes de reforma legislativa, un que s'estava substanciant doncs, ja en aquell moment a les Corts Generals i un altre en el Parlament de Catalunya, l'ARSAL, la Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local, ja avui és una realitat, vostès la coneixen, en parlarem, i la Llei de Governs Locals, doncs en aquests moments el tenim també en tràmit parlamentari. Tant un text com l'altre, tant un text jurídic com l'altre, la veritat és que ens suscitaven una sèrie de reflexions i també doncs, els diferents actors jurídics i tècnics i geògrafs, etc., ens demanaven també quin era doncs, una mica el capteniment, quina era la visió de la Diputació de Barcelona doncs, al respecte, i ens va semblar que entre les múltiples accions, més enllà de crear doncs, comissions internes d'estudi, de possibles afectacions de les normes, etc., etc., ens va semblar que una de les millors maneres doncs, de fer-hi front era crear aquest cicle que tingués doncs, a la vegada dos valors que hem intentat mantenir i que em sembla que hem aconseguit i això ens esperona a continuar-ho fent. El primer d'ells és que no ho féssim sols. Són temps, certament, doncs, de, amb menys recursos, arribar doncs, tan enllà com puguem. Per tant, la primera idea era no fer-ho la Diputació de Barcelona sols, sinó sumar-hi tot un seguit d'institucions, tot un seguit doncs, de col·legis professionals, de col·lectius doncs, associatius que hi tinguessin alguna cosa a dir-hi i que, per tant, el que poguessin fer era una suma, una vertebració doncs, de majors iniciatives al respecte. I així aquest cicle de jornades l'hem fet també amb col·laboració amb l'Associació Catalana de Municipis, amb la Càtedra Prat de la Riba d'Estudis Jurídics Locals en el marc de la Mancomunitat, ara després m'hi referiré, també amb la Fundació Aula dels Estudis Delectes de la pròpia associació, amb la Federació de Municipis de Catalunya, amb la Fundació Democràcia i Govern Local i amb el col·lectiu professional dels secretaris i els interventors, amb el Consell de Col·legis dels Secretaris i Interventors. I després també en funció de cada bloc temàtic que anàvem tractant i buscàvem quina era la gent més indicat. La primera d'aquestes jornades que la vàrem celebrar l'octubre fou sobre la reforma local amb criteri general. Per tant, quina era la reflexió, quins eren els primers dubtes que suscitava aquest tipus de text que començàvem a tenir en tràmit. El segon ho farem amb una visió europea. Ens mirem sovint quina és la realitat de l'estat espanyol, però algunes vegades no tenim en compte com s'està legislant per on van també doncs, les reflexions en l'àmbit comunitari. I per tant, la primera idea que vàrem també voler tenir és celebrar una jornada sobre dret comunitari i reforma local, com s'estava doncs, també enfocant a la resta dels estats membres. La tercera ho vàrem voler fer sobre una qüestió que jo crec que és de les més rellevants que ens està plantejant l'ARSAL i la que més, diguem-ne, dificultats d'aplicació pràctica generarà també en el dia a dia, que és el redimensionament del sector públic local, el necessari redimensionament del sector públic local, i estem tots d'acord, però el com, la forma, els mecanismes jurídics d'aplicació, etc, etc, això genera tota una sèrie de controvèrsies. Aquesta la vàrem fer també amb l'Ajuntament de Barcelona, col·laborant-hi, perquè també ens trobàvem doncs, que és una ha de ser el cap i casal del país, és també doncs, un dels ajuntaments que té doncs, tot un entramat societari públic doncs, més rellevant. I finalment, aquesta vinculada també a l'ordenació del territori, a la geografia, l'hem volgut fer amb l'Institut d'Estudis Catalans, l'hem volgut fer amb els companys geògrafs, i ho hem volgut fer aplicant també, i aquest és el segon dels valors que els anunciava fa un moment, ho hem volgut fer també aprofitant sinergies, aprofitant recursos. És una llarga tradició de la Diputació de Barcelona col·laborar amb l'Institut d'Estudis Catalans i fer-ho també amb la Societat Catalana de Geografia. És una tradició, segurament jo els hi posaré un primer exemple i en deuen haver d'anteriors que jo ara desconec, però és una tradició que venim des de l'inici de la democràcia. Un dels primers textos que quan vaig entrar també en un altre ordre de coses amb l'anàlisi de l'ordenació del territori i la divisió territorial de Catalunya, un dels primers textos, una de les primeres publicacions que em va arribar a les mans, era un volum molt ampli, dos volums de fet molt amplis que portaven per títol Gènesi de la divisió territorial de Catalunya. I havia estat fet per dos professors importants també en aquesta casa i en aquesta societat, el professor Lluc i el professor Nelo, dels quals a més serà avui també ponent, i havia estat editat per la Diputació de Barcelona i ho havia estat en el marc del buidatge dels arxius de la Diputació de Barcelona, que com vostès saben doncs, són importants també en aquesta clau de país i que respondrien doncs, a una evolució institucional del nostre país en l'últim segle, perquè allà hi ha de fet tot l'arxiu de la divisió territorial del Pau Vila que el president, el professor Oliveres, en feia referència. Doncs aquesta publicació era segurament
insisteixo que en deuen haver d'anteriors, però era per nosaltres també un punt d'inici d'una relació que volíem continuar allargant també en el temps. Per tant, quan amb el professor Oliveres, el professor Burgueño i la resta doncs, de membres de la societat ens van venir a veure a la Diputació per veure com podíem doncs, millorar i per tant doncs, donar també més valor afegit a la nostra col·laboració, doncs, ens va semblar que participar d'aquesta jornada, donar també aquesta combinació entre la visió dels geògrafs, la visió dels juristes en aquest moment de debat, doncs, era una bona oportunitat. I això no és un punt i final per la Diputació de Barcelona i d'aquí doncs, la mostra del meu agraïment, això és un punt i seguit, un punt i seguit perquè volem que la col·laboració hi continuï, volem que hi continuï amb tot l'Institut d'Estudis Catalans. De fet, fa poques setmanes amb el president de la Diputació de Barcelona aquí mateix signàvem un conveni amb el president de l'Institut de col·laboració per incrementar els lligams de la Diputació doncs, amb l'Institut i per tant volem que aquest tipus de formació, que aquest tipus d'inquietuds doncs, les continuem compartint al llarg dels propers anys. Aquestes properes setmanes vostès podran assistir també i ja els hi convido que ho facin a la presentació d'un llibre sobre l'Oficina d'Estudis Jurídics de la Mancomunitat de Catalunya i en particular sobre tota una qüestió vinculada amb els termes municipals i amb totes unes qüestions vinculades al dret, a la geografia del món rural, que ha estat doncs, a càrrec, i permet-me que et faci aquesta publicitat, ha estat a càrrec del professor Burgueño i que nosaltres hem volgut també doncs, ajudar a contribuir amb aquesta publicació. I això ho farem doncs, dins de meitat del mes de febrer. Per tant, una mostra més d'aquesta voluntat d'entre tots doncs, arribar més enllà i de posar doncs, en coneixement de tots els actors interessats aquestes qüestions doncs, que en aquests moments ens ocupen i ens preocupen del dret i en definitiva del funcionament de les institucions locals i de l'àmbit territorial en definitiva del país. Per acabar, resta només dir-los que tot aquest cicle de jornades, si vostès, i tot això que els he estat explicant, si vostès entren a la pàgina web corporativa de la Diputació de Barcelona, al diva.cat, trobaran a mà dreta dos finestres. La primera d'elles s'anomena Governs Locals Quilòmetre Zero i si vostès cliquen allà trobaran la integritat de totes les ponències que s'han fet en el cicle d'aquestes jornades. Tots els vídeos, les publicacions, uns reculls fotogràfics, etc etc. Per tant, també una voluntat de posar, com també serà el cas d'aquesta jornada, de posar en coneixement no només de la gent doncs, que pot venir, sinó d'aquells altres que per qualsevol dificultat doncs, no ho pot fer, que en un temps doncs, pugui disposar també de tota aquesta sèrie de materials. I amb aquesta acabaríem el primer cicle del que li hem dit als governs locals quilòmetre zero, però ja n'estem preparant el segon. Estem preparant un segon cicle i jo ara només els avançaré que el proper 17 i 18 de febrer doncs, celebrarem també una jornada extraordinària en aquest marc sobre l'Arsal. Suposo que al llarg del dia d'avui o demà doncs, ja la publicarem i per tant doncs, hi haurà també durant un parell de dies tot un conjunt de reflexions a l'entorn de l'aplicació d'aquesta norma i del qual ja els hi convido també doncs, a que tinguin a bé acompanyar-nos si així ho desitgen i a més iniciem també una línia de nous temes que creiem que són importants i que ens hi volem dedicar doncs, tots aquests propers mesos. El finançament local, la transparència, el bon govern, la innovació democràtica, etc etc, tota una sèrie de qüestions doncs, que creiem que estaran també conjuntament doncs, amb el tema local sobre la taula. I per acabar, permeti'm només un últim apunt. Els he dit que amb la primera d'aquestes finestres que doncs, es podrien obrir hi hauria el cicle de jornades quilòmetre zero. Veuran que la segona és una altra que per nosaltres, la segona dic amb ordre, l'ordre dels factors ja saben que no altera el producte, en trobaran una altra que és molt destacat per la Diputació de Barcelona, que és la celebració del centenari de la Mancomunitat de Catalunya. La Diputació de Barcelona hi hem posat i estem posant tot el nostre esforç en que aquesta sigui doncs, una commemoració també potent. Per tant, allà trobaran també una pàgina web redireccionada, mancomunitatdecatalunya.cat, on hi posem tot aquest ventall de relacions, tot aquest tipus i aquest conjunt de reflexions i que també expliquen en bona mesura doncs, per què doncs, avui estem aquí, en aquesta casa doncs, que ens acull, que és extraordinàriament fantàstica, diguem-ne, i també expliquen doncs, quin és l'origen en bona part de la Diputació de Barcelona doncs, en els últims 100 anys a partir de la figura emblemàtica del president Prat de la Riba, fundador també d'institucions doncs, com la que avui ens acull i que per tant doncs, tot aquest ventall i tot aquest conjunt doncs, de reflexions els volem també enquadrar, els volem també donar cobertura en el marc doncs, del centenari de la
de la Mancomunitat de Catalunya. I per tant, doncs, en aquest sentit, els convido també a que facin seu el conjunt de programació i d'activitats que allà trobaran i que, per tant, doncs, entre tots plegats puguem també commemorar un període històric, diguem-ne, en què amb molts pocs recursos i amb molt de talent es van fer, doncs, tot un conjunt d'institucions, es van crear tot un conjunt de centres que en els últims 100 anys n'hem estat tots hereus i l'exemple que avui ens acull en aquesta casa em sembla que és un exemple clar i manifest. Per tant, moltes gràcies, president, moltes gràcies a tots vostès. Des de la Diputació de Barcelona tenim molt interès, doncs, en continuar amb aquest conjunt de relacions, doncs, que estem mantenint, i en tots vostès també moltes gràcies per la seva assistència i que la jornada d'avui sigui també del màxim interès. Bon dia. Bon dia a tothom. Agraeixo a Josep Oliveres, president de la Societat Catalana de Geografia, i a Jesús Burgueño, vicepresident de la mateixa societat, que m'hagin convidat a parlar 20 minuts sobre el mapa municipal de Catalunya en qüestió i l'ajornament de la seva reforma. A més d'aquesta restricció de temps, hi ha aquesta altra. La presentació oral no ha de parlar sobre el que les lleis marquen o limiten, sinó al marge de les mateixes. Cal imaginació en la forma de veure l'organització del país i que no quedi presonera del que ja ha establert o es pensa establir de forma immediata des de les Corts espanyoles o del Parlament de Catalunya. Intentaré fer-ho el millor que sàpiga, i per això aquest guió d'explicació. En aquest guió podem veure que hi haurà aquests 5 apartats, aquesta primera reflexió inicials, que són les que estic fent ara, després una petita reflexió tot breu i no diré que sistemàtic, però més aviat anàrquic, sobre la geohistòria del mapa municipal de Catalunya, un tercer punt de per què als neoliberals no els agrada el mapa municipal actual, una quarta sobre les solucions tècniques presumptament socialdemòcrates i unes reflexions finals. Encara que no hi ha una història de la geografia catalana sistemàtica, canònica, sí que hi ha forces d'estudis sobre aquests temes i sobre autors de geografia. Amb aquesta informació crec que es pot afirmar que existeix una escola catalana de geografia. Aquesta escola tindria com eix vertebrador l'acceptació de la unitat del territori català
com un espai diferenciat de les nacions i regions veïnes i del dret d'organitzar aquest territori de la manera que els catalans creguin més convenient. Per tot això, des de la geografia i disciplines afins, s'ha reflexionat abastament sobre la divisió i organització territorial de Catalunya. Hi ha molts textos, hi ha molts llibres, n'he escollit aquests quatre. El primer, per ordre cronològic, seria el conjunt de conferències que es van realitzar el 1931 a la Casa del Vallès, on van participar juristes, economistes, historiadors, Francesc Granadell, Jaume Bofill, Antoni Rovira i Virgili, Ferran Valls i Taverner, Francesc Maspons d'Anglacell, Carles Pissunyer i Pau Vila. L'impacte d'aquesta publicació va ser realment molt important i per això la Societat Catalana de Geografia, l'any 2005, es va decidir tornar a editar aquest conjunt de textos. El segon recull seria aquest que porta per títol La nova divisió territorial de Catalunya, editat per Pilar Riera el 1983, i on es troben els textos presentats a l'àmbit 8è del Congrés de Cultura Catalana, que tenia com títol Ordenació del territori, en una reunió celebrada el 14 de novembre del 76 a la Seu d'Urgell i on es van trobar més de 250 persones de les més diverses disciplines interessades en aquest tema. La jornada va tenir tres ponències. La primera sobre qüestions sobre el per a què una divisió territorial, presentada per Marçal Tarragó. La segona sobre què són i per a què les comarques, presentada per Manel Ribas i Piera. I la tercera sobre la incidència dels nous fets urbans i territorials, presentada per Lluís Cantallops. En el text es presenten les ponències i els resums de les comunicacions aquesta sessió. Evidentment, el tercer llibre és el que ha estat citat abans, editat per Enric Lluch i Oriol Nelo, de les propostes del debat de la divisió territorial de Catalunya entre el 39 i el 83. Per qui no ho sàpiga, hi ha 1.491 pàgines de textos, hi ha 78 pàgines d'introducció i amb lletra petita. És a dir, que no sé si és tot, però hi és gairebé tot. I aleshores és un llibre fonamental per a totes les persones que ens hem dedicat en algun moment o un altre a fer aquest tipus de reflexions. Finalment, el darrer volum de selecció de textos seria aquest Quaderns d'Alliberament, editat el 86 per l'economista Enric Llarch i els geògrafs Ramon Arribas i Jaume Oliver, que va ser un recull volgudament d'esquerres i progressistes i que va ser un dels darrers intents per intentar incidir en la discussió de l'any 1987 de les lleis d'ordenació territorial que va fer la Generalitat de Catalunya. I avui, òbviament, fem una altra jornada sobre el tema. Tenim tota aquesta llarga història i avui en fem una altra. Aviso que el problema de l'organització territorial administrativa de Catalunya és un problema que no té solució, que és irresoluble, ja que no aconseguirem mai posar d'acord a tothom sobre quins nivells administratius hi ha d'haver. Pensem, nivells administratius, entitats municipals descentralitzades, municipis, comarques, mancomunitats, províncies, regions, vegueries, diguem-li com vulguem. No ens posarem d'acord amb quins nivells administratius, no ens posarem d'acord amb quines competències i funcions ha d'exercir cada nivell, no ens posarem d'acord sobre quins nuclis de població han d'exercir un paper jeràrquic, no ens posarem d'acord amb quins límits han de tenir cadascun dels diversos ens administratius. El treball tècnic que estableixi l'àmbit òptim de prestació d'un determinat servei sempre serà motiu de discussió. No hi ha tècniques neutres, no hi ha tècniques objectives, no hi ha tècniques escèptiques. En aquestes tècniques, com en la discussió global de l'organització territorial de l'administració pública de Catalunya, s'han de posar d'acord percepcions identitàries, interpretacions històriques i territorials, ideologies polítiques i càlculs electorals. És obvi que mai no ens posarem d'acord per trobar una organització territorial administrativa de Catalunya que agradi a tothom. És un problema irresoluble perquè és molt més que un problema tècnic. Sobre la geohistòria del mapa municipal de Catalunya, tal com comenta l'anterior president de la Societat Catalana de Geografia, el catedràtic de Geografia Francesc Nadal, el mapa municipal de Catalunya és un mapa pedestre. I aleshores afegeix Sorneguer, diu, perquè el mapa actual dels municipis de Catalunya es va fer quan la gent anava a peu.
Jesús Burgueño i Ferran Lasso de la Vega, l'any 2002, van publicar una fantàstica història del mapa municipal de Catalunya, que forma part del meu bagatge cultural sobre aquest tema i és essencial per les coses que explicaré. I el que fan en aquest treball és justificar que la base jurídica i territorial actual del mapa municipal de Catalunya es basa en la instauració de l'estat liberal a Espanya durant la primera meitat del segle XX. Òbviament, de la mateixa manera que els carrers són els elements més antics de qualsevol ciutat, els municipis són els elements d'organització territorial més antics de qualsevol societat. Els municipis, ja que identifiquem municipi amb una organització consegüent al veïnatge, una organització relacionada amb la col·laboració quotidiana. Així, els municipis són hereus de centenars d'anys d'història i que des del segle XIX s'han intentat organitzar per poder-les gestionar teòricament amb la millor eficàcia i eficiència possible i amb el menor cost econòmic possible. El procés a Catalunya ha estat el de reduir els municipis com al conjunt d'Espanya i amb aquests mapes es pot intuir. Agafin el llibre aquest que els he comentat de Jesús Burgueño i del Ferran Lasso de la Vega i mirin els mapes amb atenció perquè estan plens d'informació i fantàsticament dibuixats per Jesús Burgueño. Què explica aquests mapes provincials? Que dels 2.000 municipis que hi havia a començaments del segle XIX hem passat als 946 que hi ha ara i que el 1857 d'aquells 2.000 se n'havien passat a 1.086 i que els municipis que han desaparegut són els municipis amb poca població de les àrees de muntanya i rurals i que malgrat hi ha alguna creació de nous municipis, són aquestes taques de color blavosa, diguem-ne que el que abunda majoritàriament són les taques de color marronós i ocre d'aquest mapa. En qualsevol cas, el mapa actual és el resultat d'aplicar unes reformes legislades al llarg del XIX i del XX. És un mapa fet amb els peus. És un mapa que amb tants municipis i tants municipis amb poca població ens hem de fer la pregunta si és l'adequat per un món global com l'actual, per un món globalitzat com l'actual. Tercer punt. Per què als neoliberals no els agrada el mapa municipal actual? No discutirem les raons, no les discutirem, senzillament les diré. Podem estar d'acord o en desacord, però són aquestes. I no els agrada per raons ideològiques. Senzillament, per als neoliberals, l'Estat és més car i ineficient que la gestió privada. Pels neoliberals, el principi de subsidiarietat, que massa sovint està relacionat amb allò que s'anomena solidaritat i col·laboració, creuen que és més car i ineficient que la centralització. Em disculparan. Ja sé que el Jueves és una revista sectària, ja sé que el Jueves no és una revista científicament seriosa, però és, per mi, l'única revista políticament interessant que es publica ara a Espanya, juntament amb el Triangle, el Mongòlia i la Marea. Va a gustos, no s'hi pot fer res més. Per tant, quan en el número 1900 va aparèixer Reforma de l'administració local, vaig pensar, dic, ostres, ho utilitzaré. Ja ho sabem, el Jueves és un humor groller, sovint comet errors aquí mateix, en aquesta, d'això, més igual, és sectari, sí, mirin, com l'ABC, el Mundo, la Vanguardia, el País, el Periódico, o l'Avui, o l'Ara, exactament igual de sectari. Per tant, llegeixin. Reforma de la administración local. Te despiertas por la mañana y oyes buenas noticias. El gobierno emprende una reforma de la administración pública que nos ahorrará 8.000 millones. Comentario de l'home y de la dona. Y digo, segona, te dices, ah, por fin van a acabar con la mamandurria. Adiós a todos esos chupasangres, entes públicos, organismos autónomos, comerciales, consorcios, fundaciones, sociedades mercantiles, instituciones sin ánimo de lucro, etcétera, que solo sirven para colocar a familiares y amiguetes. Y a las horas digo, no, no, no se trata de eso.
Ah, ya nos parecía. Resulta que el proyecto de ley sobre la racionalización y sostenibilidad de la administración local trata de ahorrar ese dinero evitando duplicidades entre las burocracias municipales y autonómicas. Bueno, tampoco suena mal, claro. Centralizar es ahorrar. Y continúa, pero un momento. Entonces, toda la red de proximidad, de la asistencia, servicios de ayuda a domicilio, residencias de mayores, prestaciones de ayuda a la familia, a la mujer, a la infancia, de prevención e inserción social, comedores y albergues públicos, integración de inmigrantes, etcétera, que se han currado los ayuntamientos durante 30 años, pasa ahora a las comunidades autónomas. Aquí es donde se equivocan, es a la Diputación, ¿eh? Pero bueno, veo que lo han entendido. Hombre, lo hemos entendido perfectamente. Las comunidades autónomas, o l'ens local o de gestió que sigui, que estan en la bancarrota, ahí està l'FLA, el Fons de Liquiditat Autonòmica, i no van a poder assumir el coste de les noves competències. Obvi, vull dir, ja veiem la imatge, abuelo, el nou assistència social és el capellà que li va donar l'extrema unció. El resultado está cantado, supresión de servicios y enorme coladero para las privatizaciones. Por supuesto, la mamandurria seguirá engordando día a día. Mireu, això és la broma, però això és el seriós. La Vall d'Avers, la revista que edita l'Ateneu de Sant Just, una revista local. I en aquesta revista local, què diu? No la reforma local. La reforma de l'administració local consisteix en una nova onada de centralització, pensada i executada pel partit del govern espanyol. Un cop més, bla, bla, bla. La pregunta és, quin efecte tindrà aquesta llei sobre Sant Just d'Esver? La resposta és clara i catalana. Significarà una catàstrofe. Sant Just passarà només a tenir competències en els serveis que li atorga la llei: clavegaram, enllumenat, recollida de residus, cementiri, pavimentació de la via pública, biblioteca i mercat municipal. La resta de competències són racionalitzades. Què vol dir això? Que la responsabilitat passa a ser de la Diputació. Parlem de competències com la prestació de serveis locals, educació, bla, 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 tots aquests que hem dit abans que sortien el jueves. En el cas que la Diputació consideri necessari aquests serveis, podran privatitzar-se o, en casos extrems, eliminar-se. Ja està. És la imatge de la Casa de la Vila que es converteix en la Casa de la Ruïna de Sant Just d'Esver. El mapa actual no agrada als neoliberals perquè no poden obtenir tants beneficis econòmics com voldrien. I el que no els agrada al mapa no és tant els límits que podem dir-li geogràfics, allò si els municipis són grans o petits, sinó per les competències i recursos que té aquest mapa. Quart apartat. Les solucions tècniques presumptament socialdemòcrates. Amb aquesta, a la segona meitat del segle XX, a nombrosos estats europeus, s'han realitzat diversos processos de racionalització del mapa municipal. Casos coneguts, el de Dinamarca, el de Suècia, el d'Anglaterra i Gales del 69. Per dir-li d'alguna manera, socialdemòcrata em costa de dir-ho, el que han fet el 2008 a Grècia. La reducció dels municipis han estat espectaculars, el cas suec, possiblement el que més. Es va passar de 2.500 municipis a 286 en 10 anys. Vull dir que va ser realment espectacular. Per què s'han fet aquestes reformes administratives durant els anys, els feliços 60s i 70s que la socialdemocràcia governava a Europa? Perquè mentre l'economia, la societat i la política canvien i evolucionen d'una manera més o menys ràpida, no es pot dir el mateix de la pràctica administrativa. I aleshores aquests socialdemòcrates creuen que les estructures administratives es van convertint en obsoletes. Quines són les raons principals d'aquests canvis? El desenvolupament de l'urbanització del territori, la formació de noves àrees funcionals, les noves necessitats de serveis públics i la tecnologia per accedir-hi, canvis culturals i socials, reforçar els mètodes per fer que la gent participi en les decisions polítiques. Tots aquests canvis fan que s'hagi d'ajustar territorialment l'accés de la població als serveis que ofereixen les administracions públiques. I és per això que hi ha hagut aquestes reformes. El 1981, Lluís Casasses i Joaquim Clusa van fer una proposta de reorganització administrativa de Catalunya d'aquest estil socialdemòcrata. Què van fer aquests autors?
el clàssic i normal. Estudiar els antecedents de l'Organització Administrativa de Catalunya, mirar, analitzar els condicionants per fer una nova proposta d'organització, i aleshores el que vam fer va ser estudiar la situació de l'administració local catalana a finals dels 70, les funcions que oferien i que creien que s'havien d'oferir, i l'estructura territorial de Catalunya. I finalment, a partir de tot això, fan una proposta. La proposta que fan Casassas i Clusa és que es basa en que Catalunya, a finals dels 70, no era un territori, era un territori heterogeni, on a part del paper de Barcelona no hi havia una jerarquia clara. Aleshores parlaven que a Catalunya hi havia diverses maneres de fer funcionar el territori. Parlaven de sistemes urbans clars, parlaven d'àmbits sense centres clars, parlaven de territori d'estructura comarcal, parlaven de subsistemes metropolitans. Amb tota aquesta societat, amb tot aquest territori heterogeni, el que van acabar proposant van ser això que es coneix com municipalies. Les municipalies serien unitats territorials que venen definides per un conjunt de nuclis de població dins els quals es produeixen relacions humanes quotidianes, proposant-les com l'únic esglaó de govern local autònom a Catalunya i que tenen totes les competències d'administració local i que són el resultat d'una anàlisi acurada del territori de Catalunya. Els criteris de delimitació era que existís un àmbit territorial significatiu de relacions quotidianes, distàncies entre els nuclis que no superessin en una data als 6 quilòmetres, que hi hagués aproximadament un mínim de població d'uns 10.000 habitants. Era el que van fer, insisteixo, a Suècia o a Dinamarca, vull dir, seria, o el projecte del Radcliffe Maud d'Anglaterra i Gales. El 1991, la Diputació de Barcelona es va posar en contacte amb Lluís Casassas perquè fes una segona versió d'aquest treball de l'Organització Territorial de Catalunya. El conveni, si no recordo malament, es va signar a l'octubre o al novembre del 91. A Lluís Casassas se li va diagnosticar el càncer tot plegat un mes i mig després, es va morir el juny del 92, però en aquest període de temps, malgrat la seva malaltia, es va posar en contacte amb els seus deixebles, col·legues i companys per començar a posar en marxa aquest projecte. Aquí en la sala hi ha uns quants d'aquests companys i deixebles que vam tirar endavant aquest projecte, com el mateix Francesc Nadal, Jesús Burguenyo o jo mateix. I aleshores el que nosaltres vam fer va ser una cosa similar al que havíem fet Casassas i Clusa amb tots els anys d'aplicació de les lleis d'ordenació territorial que es van aprovar el 87, amb tots els canvis que s'havien produït d'economia, de geografia, de territori, etc. I vam fer una proposta més o menys similar. Vam canviar-li el nom, en lloc de dir-li municipalies, li vam dir comarques. Per tant, què és el que ens trobem? Que diguem-li municipis grans, diguem-li comarques petites, apareixen com unes 100-130 unitats a Catalunya, canviants, difícils, que surten i apareixen en múltiples i diversos treballs de planificació, gestió i ordenació territorial. Dos exemples. El primer, el de les àrees bàsiques territorials del Pla Territorial General de Catalunya de 1995. Diguem, no són els municipis, i diguem-ne que aprofitant més o menys les comarques, el que fan és dividir les comarques perquè surtin aquestes àrees bàsiques de planificació, un altre cop aquesta solució tècnica. O, per exemple, les 135 unitats de paisatge, que és el que ha estat fent l'Observatori de Paisatge aquests darrers anys a partir dels catàlegs, i que a partir dels treballs dels tècnics que han fet cada un dels 7 catàlegs de paisatge, però també amb tota la participació ciutadana, han sortit més o menys aquestes 100-130 unitats, que sembla que siguin aquestes unitats de vida quotidiana amb límits flexibles i canviants, que sembla que les utilitzem però que no les percebem amb un nom ni amb un sentiment de pertinença. Reflexions finals.
Mirin, a la Universitat Autònoma de Barcelona, soc professor de geografia allà, fa anys que faig una pràctica amb els alumnes en el que els demano que em dibuixin Catalunya com si l'haguessin d'explicar als alumnes Erasmus. Els alumnes Erasmus normalment venen despistats, vull dir que aterren a Catalunya i descobreixen que a Catalunya hi ha una cosa que és el català i que hi ha una cosa que és més o menys la cultura catalana, que és subtilment diferent de les que tenim pel voltant. I aleshores els dic, imagineu que esteu en el bar, que teniu un parell de cerveses al davant, olives, patates fregides, i els hi feu un dibuix de Catalunya per explicar què és Catalunya. No? Què és el que surt gairebé sempre? N'he agafat tres, com en podria haver agafat altres. He agafat els que són més visuals. Però què és el que surt? Què és el que surt? Surten, essencialment, gairebé sempre hi ha les referències a les províncies, ja sigui o pels límits o per les capitals provincials. Malgrat els alumnes, són tots els que tinc ara i de fa anys, són tots els que han estat educats amb l'educació del convergent de Jordi Pujol, és a dir, que haurien de saber-se els noms de les comarques i les capitals comarcals de memòria. Doncs no. Posen les províncies. No només això, sinó que els mapes, els dibuixos que fan és la Catalunya folclòrica. La dels castellers, la de Gaudí, la de la Barretina i el Caganer. Això, no surten, o gairebé no surten mai, els polígons industrials. No surten la del milió i mig d'immigrants que han arribat els últims 15 anys. No surten la Catalunya de les discoteques. Surt la Catalunya tradicional. És això. Són aquest tipus d'imatges. Aquest possiblement és un dels que a mi m'agrada més perquè fan aquesta cosa política cultural, aquests tres dibuixos de més d'aquest costat, en el qual hi ha les dues llengües. És la cosa clara, utilitzant el dibuix dels llavis dels Rolling Stones, dibuixant això. Per tant, d'aquests 130 municipis grans, què podem suposar? Amb les experiències europees ha succeït, entre moltes altres coses, això. Primera, pèrdua d'identitat i d'empatia amb el nou ens administratiu. No és el nostre, no ens sentim d'aquest nou ens, que vés a saber quin nom li posaran. Hi ha una reducció de càrrecs electes amb l'increment de la presència dels partits polítics en les eleccions locals. Hi ha una especialització i una professionalització dels funcionaris locals. I hi ha, evidentment, una gestió més eficient, eficaç i barata de determinats serveis i equipaments públics. Ja han pogut veure que no he portat cap solució i no ho he fet perquè a hores d'ara no sé què és el que m'agrada més. Si un mapa municipal com l'actual, i perdoneu-me la broma, creant tants municipis nous com la gent vulgui, o un mapa tècnicament millor, presumptament en municipis grans. No sé què és el que m'agrada més, perquè no importa, perdó, a mi no m'importa tant el dibuix dels límits com l'actuació política que hi haurà al darrere. No hi ha cap tècnica que valgui si al darrere no hi ha política i ideologia. I hem de decidir què volem fer amb els nostres municipis i amb quina periodització, si per períodes de cicles electorals o per períodes de 20, 30, 40 anys. I per tant hem de decidir què volem fer. Hem de decidir si volem competir entre nosaltres per veure qui es queda a les engrunes o col·laborar i compartir perquè tothom pugui viure millor. Però no oblidem que això de col·laborar i compartir va contra el sistema capitalista. Moltes gràcies per la seva assistència i paciència. Bé, la magnífica exposició del meu col·lega, també de la Universitat Autònoma, Mendizábal, ens ha posat de relleu que aquest és un vell problema. Realment aquest és un problema tradicional, el de la determinació del mapa municipal, que no té, com ell molt bé dit, solució, però realment aquest vell problema, tractat des de fa molts anys, amb estudis seriosos, i sense una solució encara ara,
es troba en una nova situació. Perquè els països del sud d'Europa sempre s'han caracteritzat per un minifundisme municipal. És veritat, a França, Itàlia, Espanya, mentre que, ell ho deia, a Suècia s'ha fet una cirurgia forta. I pensin vostè que quan el 1987 es fan les lleis municipals catalanes, el conjunt de quatre lleis municipals catalanes, i hi ha una norma que permet una modificació de termes municipals, una fusió una mica més simplificada quan el procediment, es produeix de seguida un congrés en defensa del petit municipi i fet per l'Associació Catalana de Municipis, que era favorable, diguem-ne, al color polític de qui havia fet les lleis. Però la por a perdre la identitat municipal, fins i tot en el cas dels municipis petits. I si bé és cert que, com es deia abans, la tendència ha sigut a la disminució de municipis, tendència històrica, en els últims temps no. Els últims temps ha sigut a crear nous municipis. No s'han fusionat pràcticament municipis. Si algú ha hagut, ha sigut creació dels municipis més. Això realment porta a la necessitat de l'ens de cooperació, digui-se-li diputació, vegueria, comarca o més d'un. És imprescindible en una Espanya amb 8.000 municipis, en una Catalunya amb 900 municipis, que hi hagi un ens de cooperació perquè no són viables sense aquesta realitat. Però amb això ja aniria a una altra ponència sobre àrees metropolitanes, vegueries i altres ponències en aquesta jornada. Tot això partint potser d'aquest caràcter natural del municipi, que és una cosa que ve del segle XIX i de les reformes locals més del segle XX. Aquesta idea de que el municipi realment és preexistent a l'Estat, és una realitat social natural, però és clar, el natural no existeix. No? El natural és allò que un vol considerar. Realment el paroxisme de la naturalitat del municipi es porta al franquisme quan la gent és natural, és de representació, la família, el municipi o el sindicat. I què és un municipi? És municipi allò que la llei diu que és un municipi. Les Cortes de Cádiz ho deien, pongan municipis en tots els pueblos donde convenga que los haya. Per tant, municipi és allò que la llei diu que és un municipi. I això realment es complica, diguem-ne, perquè quan un municipi té unes muralles, està molt clar, és el recinte murallat que hi ha allà dins, no? Castell del Senyor Puig està en un altre lloc i la muralla on hi ha la burgesia local. Però quan cau les muralles la cosa es complica, i sobretot quan torna a cau les segones muralles. Amb el transport, amb les telecomunicacions, passem a grans àrees, a territoris integrats, on realment aquesta diferenciació de municipi existeix poc. Un senyor porta els seus fills a col·legiat en un lloc, té l'oficina en un altre municipi, té la residència en un altre i va jugar al golf, al tennis o al pàdel en un altre municipi. Això és cada vegada més freqüent i realment es diria la segona caiguda de les muralles municipals. Però, malgrat això, malgrat tots aquests problemes, hi ha hagut una constant fins ara, que ara ha canviat. Era la de que el municipi tenia una capacitat general. Fins i tot, ho deia Garrido Falla a l'època franquista amb la vella llei dels anys 50, el municipi tenia capacitat per fer-ho tot. No competències, no potestats, però sí capacitat, sí possibilitat. Si era com ens exponencial d'una comunitat política, fins i tot en èpoques en què hi havia democràcia, el municipi estava obert a realitzar qualsevol activitat. I, evidentment, això ve potenciat amb l'autonomia local consagrada a la Constitució i amb l'establiment de la democràcia. Tant és així que el municipi es converteix progressivament en una còpia del model estatal. El joc majoria-oposició, el joc govern-parlament en el ple. Per tant, es copia el model estat, també copiat per les comunitats autònomes, a nivell local. I es parla de governs locals, en parla el Libro Blanco de l'època de Sevilla, en parlen els projectes de la Generalitat de Catalunya. Ja no es vol una administració municipal, es vol un autèntic govern. Evidentment, no té potestats sobiranes lligades a la Constitució, evidentment, no té potestats legislatives que sí tenen les comunitats autònomes, però té unes potestats merament administratives, però que són expressió d'una voluntat de ser govern. I l'actual llei de bases de règim local, l'article 25, diu: el municipi, per a la gestió de seus interessos i en l'àmbit de seus competències, podria promover tota classe d'activitat, deia, perdó,
porque eso se modifica. Toda clase de actividades, sin prestar cuantos servicios, contribuyen a satisfacer las necesidades y aspiraciones de la comunidad vecinal. Por tanto, aquesta apertura general al municipio hace todo. Necesita diners per fer-ho, necessita imaginació i capacitat per fer-ho, però està obert a tot. Aquesta era realment la voluntat que estava predominant políticament i socialment respecte al municipi. I fins i tot la discussió política i tècnica i jurídica era sobre com blindar les competències municipals. Precisament el que es deia, no, el legislador general, el legislador de bases i el legislador català és molt generós, però després va bé el legislador sectorial quan regula l'urbanisme, l'educació, els serveis socials i restringeix. Vull dir, com es pot fer perquè això que la llei de bases ha donat o la llei general municipal no ho treguin les lleis sectorials? I es buscaven diversos sistemes. Des de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies es proposava una solució inconstitucional. Posem una llei orgànica. La llei orgànica consagrarà i no ho podrà fer les lleis ordinàries. El que passa és que la nostra Constitució, com probablement vostès saben, les lleis orgàniques estan reservades a determinades matèries, entre les quals no hi ha les competències municipals. En conseqüència, no era viable. També es va intentar dir, no, és que la llei de bases de règim local, amb una definició petita, microscòpica, de les competències municipals, les pot realment blindar. Això, per mi, és impossible, perquè ja hem vist el blindatge de les competències a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, fent aquesta descripció de matèries i submatèries, i no ha tingut èxit. I, en canvi, i això és possible en un ens com és la comunitat autònoma que té potestats legislatives, per tant, matèries que ha de regular. Però si hem d'agafar la matèria administrativa que cada llei dona i veure qui queda al municipi, hauríem de posar tot l'aranzadio, tot el data lex, com vostè ho diu, dins de la llei de bases de règim local, el que és impossible. Hauríem de fer una llei de bases de règim local de 80.000 articles. I realment, a més, seria petrificada, seria totalment inconvenient. I una última situació, alguns professors, generalment catalans, demanaven aquesta solució, que estigui l'Institut d'Autonomia de Catalunya. Sí, l'Institut d'Autonomia de Catalunya més o menys intenta blindar les competències locals, realment sense aconseguir-ho, perquè també reenvia la legislació sectorial, la legislació sectorial farà el que vulgui. Però, a més, com vostès saben, el Tribunal Constitucional ja ha dit que on hi ha competències bàsiques de l'Estat, el que diu l'Estatut d'Autonomia de Catalunya està molt bé que ho digui, perquè té un valor descriptiu, orientatiu, però que les bases estatals, en qualsevol cas, poden fer el que vulguin, digui el que digui l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Per tant, aquest possible blindatge també ha fracassat. Es trobem, per tant, amb uns intents reiterats des del punt de vista doctrinal i fins i tot des del punt de vista polític-legislatiu de blindar les competències locals, d'aquesta apertura general de competències dels municipis, fer-la més sòlida, fer-la més inatacable pel legislador sectorial. Però ara ens trobem en un moment d'un gir copernicà. Els deia un vell problema, una nova situació. Perquè aquella voluntat gairebé general que els municipis poguessin fer més coses, la situació, com tot actualment, tots els congressos de dret administratiu, el deixo dels contratos i la crisi econòmica. Per tant, aquí el mapa municipal i la crisi econòmica. En conseqüència, això ho ha canviat tot. Actualment hem passat el sant horror al dèficit i l'important no és consolidar, blindar les competències locals. Al revés, és procurar que facin poques coses, perquè si fan poques coses, gasten menys. Això també en línia de continuïtat, el que es deia amb la intervenció anterior. Veiem vostès que actualment ens trobem amb una nova redacció d'aquest article 25, en què sí, segueix tant podent ser activitat i servicios, però en los términos previstos en este artículo. I hi ha l'article 7.4, 9.7.4 de la llei, i ens diu les entidades locales solo poden ejercer competències distintes de les pròpies i les de delegació quan no se ponga en riesgo la sostenibilitat financera del conjunt de l'hacienda municipal, de acuerdo con los requerimientos de la legislación de estabilidad presupuestaria y sostenibilidad financiera y no se incurra en un supuesto de ejecución simultánea del mismo servicio público con otras administraciones públicas.
Per tant, actualment no s'intenta tant blindar les competències locals, sinó delimitar quines són. I en qualsevol cas, evitar que això porti el dèficit o evitar que s'exigeixin competències locals quan hi ha una altra administració de caràcter superior que les exerceixi. I també el nou article 26.2 de la Llei d'Abast de Règim Local ens parla de la intervenció, en el cas dels municipis de menys de 20.000 habitants, de la Diputació Provincial. En certa forma, podríem dir que ens trobem en un retrocés al segle XIX, que les diputacions havien sigut superiors jeràrquics dels municipis. Evidentment, no és jerarquia en el sentit tècnic o jurídic, estic fent una simplificació, diguem-ne, política de la situació, però realment ens trobem, com dic, en una voluntat centralitzadora que va dels municipis a les diputacions, de les diputacions a les comunitats autònomes i les comunitats autònomes a l'últim extrem a l'Estat. És tot un procés de centralitzador. En aquest context, també la reforma de l'article 13, feta també per aquesta llei d'administració i sostenibilitat, que és de les darreries de l'any passat, o sigui que acaba d'entrar en funcionament, posa més dificultats perquè els municipis es puguin crear nous municipis i d'altra part, intenta afavorir amb mesures econòmiques del càlcul del finançament la seva fusió. Realment aquest és un element que jugarà o jugaria en favor de la determinació d'un nou mapa municipal i d'un mapa municipal amb un menor nombre de municipis. Però també, encara que no ens havíem posat d'acord, segueixo coincidint amb la intervenció anterior, que el gran problema no és més o menys municipis. Quan hi havia la voluntat de consolidar les competències municipals, de blindar-les i potser d'augmentar-les, no es posava massa en qüestió que hi hagués tants municipis, probablement per dificultats polítiques i per tradició cultural. Ara el que es vol és al revés, disminuir això. Que siguin pocs municipis o molts no hi fa gaire cosa. Certament, quan menys municipis hi hagi, menys despesa, perquè sempre l'existència d'un municipi alguna despesa comporta. Però no és realment el que és significatiu. El que és significatiu és que facin menys coses, que se centralitzi més i, per tant, teòricament, sigui més barat, amb menys despesa, la nova regulació de les competències locals. Per un jurista sempre el problema és dir, escolti, aquesta nova llei de l'any passat té problemes de constitucionalitat, i evidentment en té, però jo no els vull pas avorrir amb els problemes de constitucionalitat de la llei. Evidentment, està escapçant les competències de la Generalitat, està atacant l'autonomia local. Fins i tot, ja qui diu que afecta la lliure competència en quan empreses públiques i privades estan sotmeses a les mateixes normes. Bé, totes aquestes coses són interessants i realment per un recurs davant del Tribunal Constitucional són arguments que s'hauran d'utilitzar i jo puc compartir-los, a més. No, reconec i ho dic sincerament que no em simpatitza la nova regulació feta per aquesta llei. Però no ens enganyem. Totes aquestes coses estem parlant que anem ad calendes greques, perquè qualsevol recurs d'inconstitucionalitat contra aquesta llei trigarà 4, 5, 6, 7 anys en resoldre's. I veurem en quin sentit. Generalment sempre acostuma el legislador bàsic estatal a donar-li la raó al Tribunal Constitucional. Però és igual. D'aquí 5 o 6 anys, qui sap a quin món estarem i què passarà. Per tant, ens trobem en una situació en què hi ha... La situació està determinada, que això no variarà, o no variarà en el curtíssim termini. És així. Si això és així, què? Quid sobre el mapa municipal? A mi em sembla que es posa de relleu que aquest ajornament de la redistribució del mapa municipal, si municipalies, si àrees, seguirà. I sense solucionar-ho especialment. Potser la sangria de nous municipis s'evitarà, però no variarà. Simplement el que passarà serà que es recollirà, es reduirà l'activitat dels municipis existents, centralitzant les diputacions,
perdent competències en favor de l'Estat o les comunitats autònomes i rebaixant-se la importància del mapa local. Pensin vostès que això no és una cosa aïllada, no és una flor apartada del conjunt. Estem en una lògica general. La Constitució ha sigut d'una forma molt important reformada, i això ens passa desapercebut, quan es va canviar l'article 735, que saben que es va fer menys d'una setmana i amb acord pràcticament de tots els partits polítics, almenys de tots els partits amb un cert pes. I allà deia que de les despeses, el pagament del deute o seus interessos tenia prioritat essencial. Tota la declaració de drets de la Constitució, l'article 9.2, la igualtat progressiva entre els ciutadans, tot això se'n va en orris si realment el primer que s'ha de pagar és els interessos del deute. En aquesta lògica, realment el sant horror al dèficit, del que parlava ja Echegaray, Premi Nobel, i d'un teatre una mica errònic, doncs, el sant horror al dèficit porta a que realment les competències dels ens locals passin a quedar enormement disminuïdes. Ens trobem unes competències que són aquelles pròpies que dona la llei, aquelles delegades en què arriba un acord entre un ens superior i un municipi, i la resta, si hi ha diners, i compte, i els de menys de 20.000 municipis, amb la coordinació a la prestació de la Diputació, fins i tot per coses tan estrictament locals com recogida i tractament de residus, abastecimiento de agua potable de domicilio y evacuación y tratamiento de aguas residuales, limpieza viaria, acceso a núcleos de población, pavimentación de vías urbanas o alumbrado público. Ens trobem allò de Turgó i los orígenes del municipalismo moderno en aquelles actuacions que fan més segura, més sana i més útil la vida veïnal. Bé, resulta que amb aquesta nova situació, els municipis el que passa és que queden desinflats. I llavors, en aquesta situació de desinflar els municipis, probablement deixa de tenir menys importància qui, com dibuixem el mapa, certament amb una certa tendència a unificar-los. Per tant, em temo molt que aquest tema del mapa municipal, en la nova situació, en aquest sant horror al dèficit, ens trobarem que és un mapa, una modificació que no es farà, perquè no cal fer-la, i en conseqüència simplement el que es farà serà reduir la situació de la capacitat autonòmica dels ens locals. I amb això acabo, realment, en 20 minuts, en 20 minuts acabo, simplement vull ressaltar com una cosa una vegada més això, que hi ha hagut un canvi radical, un canvi d'una visió de la capacitat general dels municipis que estava a les lleis franquistes, que estava a la Constitució i amb les reformes locals, que estava a la unitat política i doctrinal jurídica. Els municipis poden fer-ho tot mentre s'afavoreixi tal, a dir no, els municipis només poden fer allò que els hi dona la llei o que se'ls delega. I en tot cas, compte, que no gastin mai un duro més del que tenen. És realment, com dic, un canvi radical, un gir copernicà a la visió dels municipis, i aquest gir tan radical, de 180 graus, ha d'incidir, òbviament, en veure com composeu un mapa municipal, perquè un mapa municipal no és només una població i un territori, és veure per fer què. I segons el que es vulgui fer, evidentment, ha de tenir una configuració o una altra. I em sembla que, sense entrar en altres detalls jurídics, per no avorrir-los, em sembla que aquesta és la idea que des del punt de vista jurídic es pot aportar a la configuració geogràfica de la planta municipal. Res més i moltes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies als ponents, a Enric Mendizábal, professor del Departament de Geografia de la Universitat Autònoma de Barcelona, i a Joaquim Ferret Hagens, catedràtic de Dret Administratiu de la Universitat Autònoma. Com que han estat dintre dels límits del temps que se'ls demanava, ens queden aproximadament uns 10 minuts per si hi ha algun aclariment, algunes preguntes, un parell o tres de preguntes als ponents abans de passar a la següent sessió. Per tant, ara a la sala, és per aquí alguna pregunta. Hi ha alguna altra pregunta més que poguéssim fer? De moment comencem per aquí.
No sé si hi ha algun micro a la sala disponible. Sí, ara rega. Aquí a tercera fila. Bon dia. Em dic Rufí Cerdán. He treballat a l'administració local, a la Generalitat, i soc geògraf i professor de la Universitat Autònoma de Barcelona. Penso que les dues ponències s'han complementat molt bé. És veritat, s'ha fet un bon relat de la història de les dificultats en la reorganització del mapa municipal i s'ha contextualitzat la situació actual amb aquesta magnífica frase del sant horror al dèficit. Gràcies, senyor Joaquim Ferrer. Hi ha una possible solució per la via de la asimetria de les competències? Bé, potser una tendència, no d'aquesta última llei, però sí en caràcter d'aquesta en part, perquè evidentment qui tingui una situació de menys dèficit podrà fer més coses, aquí hi ha una certa simetria, i d'altra part també és cert que en l'època immediatament anterior, per tant anterior a la crisi, hi havia hagut una certa tendència a augmentar la simetria. La llei o el títol sobre grans ciutats o ciutats no tan grans, la possibilitat que en aquests casos hi haguessin alts càrrecs similars als que donen a l'Estat. Per tant, sí que hi ha hagut una tendència a l'època prèvia a la crisi i ara, en quant a la disponibilitat econòmica i a la dimensió més de 20.000 habitants, de simetria. I evidentment, els municipis més grans tenen més recursos, s'assemblen més a l'Estat, les comunitats autònomes, i poden fer més coses. Ara, que això sigui la solució, perquè què passarà? Que determinats parts del territori sí i altres no. S'hauria de buscar una solució que permetés a tot arreu sí. Potser en formes de col·laboració, en comunitat, col·laboració amb la vegueria, amb la comarca, però que fos a tot arreu. Per tant, asimetria, crec que sí que és creixent i que ho seguirà sent l'asimetria, perquè no és el mateix Barcelona que un poble de 100 habitants, encara que històricament semblava que era el mateix, però no ho ha sigut mai. Les competències, les competències mínimes eren diferents, estaven escalonades, etc. Per tant, asimetria sí, ara asimetria com a solució no ho veig tan clar. No sé si... Bon dia. Jo és que crec que el punt de vista l'hem de posar més amunt. Sí, Josep Maria Lorduy, treballador de l'administració pública local. Jo crec que el punt de legislador no està en el mapa municipal, està en el mapa autonòmic. Quan parleu de l'horror al dèficit, ho tindríem guanyat, el secretari d'Estat, sortint d'una comissió nacional d'administracions locals, diu tot cofoi, l'Estat té un 4,18% de dèficit, les comunitats autònomes tenen un 1,8% de dèficit, les administracions locals han generat el 0,22% de superàvit. Per tant, en base a aquest principi, a les administracions locals ens haurien de deixar en pau, diguem-ho així. Hem fet bé, és d'abans de la reforma, ho hem fet bé i per tant no som causants del dèficit. Si mirem la norma que s'aprova, elimina de les competències fins i tot a utilitzar, diguéssim, com a element prestador les diputacions, les que són més singularment adreçades als ciutadans, salut, ensenyament i serveis socials, i li traspassen a les comunitats autònomes, amb un afegitó que aquest traspàs no ha de causar més despesa pública entre les administracions. És a dir, una norma local el que està fent és atribuint a les comunitats autònomes una capacitat, o sigui, els controla la capacitat de despesa. No és a les administracions locals, és a les autonomies. Per tant, jo crec que estem produint un procés, no sé si és neoliberal, jo crec que sí. La primera redacció que es fa d'aquesta llei assegura que el principi és generar activitat econòmica. O sigui, no parla de millorar el mapa, no parla de millorar les competències, no parla de millorar els serveis als ciutadans,
parla de millorar la possibilitat de fer activitat econòmica privada. Jo crec que és una mica el que canvia tot el panorama del que estem mirant en quant a la transformació en norma, amb ratlles de la norma. Jo crec que a Catalunya tenim un tractament especial, que són les comarques, i el que s'hauria de canviar és el que fa, per qui fem les coses. És a dir, no discutim tant entre quina administració fa les coses, sinó com assegurem el ciutadà que rep els serveis que entre tots definim que són els que hem de rebre. I aleshores les administracions, jo crec que asimètricament, podrien prestar de forma diferent aquests serveis als ciutadans. Crec que ens enganyen una mica, que ens fixem molt en el local, ells treballen amb la idea d'arreglar l'autonòmic, o de suprimir l'autonòmic, bàsicament, val? I jo crec que haurien de, la contesta, una mica amb el text que ha llegit el professor Mendizábal, sobre què havia de ser aquesta reflexió, més que la norma que és, sinó el que podríem proposar pel futur que volem entre tots, és mirar de com assegurem al ciutadà la prestació dels seus serveis. Sí, jo estic d'acord. Ara, pensem això, els municipis tenen menys dèficit que les comunitats autònomes, les comunitats autònomes menys que l'Estat, però el procés és centralitzador en tots els sentits. O sigui, hi ha les dues tendències. Un, que en general el sector públic tingui menys pes, i en segon lloc, que el que tingui, el tingui més centralitzat. Perquè, esclar, a part de la idea del dèficit, hi ha la idea de no duplicitat. I què vol dir no duplicitat? Que predomina sempre el de més amunt. Per tant, hi ha dos processos, privatització i centralització. I això està en els sinos de los tiempos. I realment amb molta legislació i fins i tot amb la reforma constitucional que abans al·ludia. Pel demés estic essencialment d'acord amb el plantejament. Podem agafar una última pregunta, sobretot si és breu. Allà baix. Disculpa. Gràcies. Soc Montse Berniol, alcaldessa d'Alpens, un municipi de 302 habitants, del Lluçanès, i per tant amb problemàtiques de municipis, de comarques i a veure en quin nivell posem aquestes divisions administratives. Jo crec que és molt adequat que fem aquesta reflexió, suposo que ara i en aquest món de crisi i en aquest moment actual permet que ho fem. Com que venim d'uns anys amb molta bonança econòmica, ha significat que hi ha hagut diners per tothom i per tant diners per poder invertir, per poder generar nous serveis que ara alguns o altres es replantegin a veure si els havien d'haver posat. Ens preocupa una mica, i en alguns dels alcaldes i alcaldesses que hem parlat de municipis petits, que només es parli d'aquesta eficiència econòmica que sempre es tendeix només a demanar que es gasti poc. Quan es gasta poc vol dir que es demaneix normalment retirar o no acabar de complementar els serveis en aquesta població que vivim al rere país, que per ràtio no complim mai cap ràtio de les que es distribueixen a les ciutats grans, i per tant que no tenim aquest accés als serveis que en principi haurien de ser universals a nivell de Catalunya i tota la ciutadania. Estic d'acord amb que no és només un problema de com es divideix i com es traça aquesta línia. Moltes vegades el que també diem als municipis petits és que si alguns hem fet aquest esforç de mancomunar serveis, hem sigut els petits probablement, perquè com diem nosaltres moltes vegades per pebrots t'has d'entendre amb el veí i compartir un secretari o un tècnic, i això ha fet que es pugui com a mínim tirar endavant. El debat moltes vegades és si és un problema de l'administració general que té masses interlocutors repartits pel territori a l'hora que ha d'atendre i potser que en algun cas que no s'arriba a cap acord perquè en tots els debats ha pesat molt aquest criteri electoral del que significarà el resultat d'un mapa amb unes limitacions diferents. Quan estàs a peu de territori intentant repartir els serveis a la població, és un problema que no es desencalli aquest tema perquè els càlculs electorals d'alguns no siguin el que acabi volent abans de repartir-ho. Crec que això a nivell tècnic, si finalment se superés, tots hi sortiríem molt més guanyant. Ja sigui un mapa més o menys flexible, un mapa més adequat a un país distribuït diferent del que és des de la capital fins als Pirineus i per tant que ha d'atendre una realitat diferent. I això a vegades es perd de vista quan es vol només un tipus de llei que resolgui la mateixa situació per tot el país i quan el criteri electoral pesa tant. Era una aproximació. Bé,
Sembla que la taula no té més comentaris sobre això, per tant, si sembla, deixarem aquí aquesta primera sessió, agraint un cop més als dos ponents.